presentació aquesta tarda és la ruta de la transhumància, que sigui a peu o en BTT, una proposta de la qual us volem fer una petita presentació aquí amb Xavier Gribé. Bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs sou tècnic de turisme al Ripollès i de fet aquesta ruta de la transhumància relliga el Ripollès i Catalunya Nord. Exactament, sí. Agafa des de la zona del Ripollès, és un itinerari de 200 quilòmetres que es pot fer tant des de sud a nord com de nord a sud i uneix els pobles de les Llosses amb Pi de Conflent. I hem parlat del BTT a peu, de fet és una ruta de la qual en parlarem també. Hi ha una guia ben detallada amb diferents trossos d'aquesta passejada, però és esportiu però no només, no? No només, exactament. És un itinerari que té diversos punts d'interès. D'una banda, el que seria estrictament esportiu, per fer tant en bicicleta com a peu. Són, com deia, 200 quilòmetres, bastant exigents perquè creuen el Pirineu. Pugen fins a unes alçades de 2.200 metres per acabar baixant gairebé 700 i és un itinerari per a la gent que està ben preparada esportivament fer-lo i disfrutar. A nivell paisatgístic té un interès evident perquè creua la serralada i passa pels colls més interessants d'aquest tram de Pirineu Oriental, però també no cal oblidar que s'ha fet amb un rerefons de recuperació dels camins transhumants, com diu el nom de la ruta, és a dir, els camins que utilitzaven els pastors que antigament portaven els ramats a les pastures d'alta muntanya a passar els estius, que a més era un punt de trobada dels pastors i dels ramats del Ripollès, de la Garrotxa, de la Catalunya Sud, amb les comarques i els pobles de la Catalunya Nord. I a part d'aquest interès ramader, transhumant, ancestral, hi ha el tema d'unir dos territoris que també tenen una tradició històrica conjunta i que actualment estan separats per aquesta frontera, però que han estat tradicionalment sempre molt lligats. D'aquesta manera es pot unir aquests dos territoris gaudint d'un paisatge fantàstic i fent esport. Heu parlat de la dificultat. Si és difícil, què és? Fer tot el traçat o hi ha parts que són més fàcils? Hi ha parts que són més senzilles que altres, evidentment no cal fer tot el traçat, està concebut amb 7 etapes, es podria fer en una setmana, és bastant exigent a nivell esportiu, són, com deia, 200 quilòmetres i hi ha més de 6.000 metres de desnivell acumulat, això vol dir moltes pujades i moltes baixades, però es poden fer una etapa durant un cap de setmana o 2 etapes o anar fent trossets, i evidentment si comencéssim des del sud cap al nord, comença la zona més prepirinenca del Baix Ripollès, amb relleus més suaus i amb un nivell molt menys exigent que no pas quan s'arriba ja a tocar les carenes i la línia del Pirineu axial, que evidentment s'ha de pujar als colls més alts del Pirineu i el desnivell s'incrementa. En tot cas, a nivell paisatgístic, durant tot el recorregut, des del quilòmetre 1 fins a l'últim, l'itinerari creua espais d'interès natural destacats, protegits i amb un patrimoni naturalístic, tant vegetal com animal, de molt valor, que tant l'estat francès com la banda catalana els ha potenciat i preservat, amb la qual és un recorregut que val molt la pena des del primer quilòmetre fins a l'últim. Com ha nascut la idea de fer una guia com aquesta? Aquesta idea sorgeix de la voluntat de col·laborar en aquest cas des del Ripollès amb el Sindicat Mixt del Canigó, amb unir les àrees sud i nord de la frontera, que en el cas que nosaltres treballem, que és l'àmbit geogràfic del Ripollès, enllaça amb tota la zona del Conflent, de Vilafranca, de Prada, de Pi, de Mentet, de tots els pobles que estan a l'altra banda de la frontera. Llavors és un projecte desenvolupat a través d'una subvenció europea, de les que es deien Interreg, i que gràcies a elles es van poder inventariar els camins, fer un estudi dels camins que utilitzaven els pastors, tant a una banda com a l'altra de la comarca, recuperar inclús alguns camins, fer alguna actuació
en aquest sentit, de recuperació d'aquests itineraris, i acabar traient com a producte un estudi de les vies transhumants, una guia esportiva de l'itinerari, editada tant en català com en francès, i un mapa que uneix les dues bandes de la frontera, que no són gaire fàcils de trobar, com a mínim a la zona de Catalunya Sud, i en aquest cas ens uneix, diguem-ne, les comarques del Conflent, el Vallespir i el Ripollès. Justament s'ha hagut de fer un reconeixement d'aquests traçats, d'aquestes rutes. Com ho heu fet, aquest reconeixement? Heu demanat a experts que de muntanya o en bicicleta? Com ha anat? Sí, això va començar amb una base d'un estudi més cultural, més patrimonial, més històric, amb uns professionals de la banda del Ripollès que ja fa anys que estudien tota la xarxa de camins transhumants, tant bàsicament del Ripollès i del Pirineu de la vessant sud, però també en aquest cas es van posar a estudiar tota la banda nord. De fet, hi ha potser un 70% de l'itinerari que correspon encara a la vessant sud i una part menys llarga que correspon a la vessant nord. I sobre aquesta base cultural i de patrimoni de la xarxa de camins antics s'hi va acabar dissenyant l'itinerari de la ruta de la transhumància. I a partir d'aquí, doncs, la gent, agafant aquesta guia, es poden guiar perfectament i es poden localitzar, poden saber el desnivell, fins i tot més o menys la durada. Sí, aquesta guia és bastant completa en el sentit de que, per començar, és bilingüe, està explicada tant en català com en francès. Seguidament es pot llegir la guia tant en el sentit sud-nord com en el sentit nord-sud, és a dir, hi ha les dues opcions. I bàsicament és un llibre de ruta, el que en diríem un llibre de ruta que especifica a cada cruïlla i a cada pas quin és el camí que s'ha d'agafar, amb la qual en principi amb la guia i la bicicleta pots anar tirant sense perdre cap problema. A més, disposem dels tracks per ser descarregats amb el GPS i poder-t'ho gravar en el GPS i anar tirant amb la bicicleta o a peu fent l'itinerari, sí. Bé, per acabar no demanaré quin tram és el que preferiu, però el que heu aconsellat més aviat és de començar de sud a nord? La veritat és que és indiferent. Tots dos començaments, tant al sud com al nord, es troben a prop d'una estació de tren, això és important. El començament sud, que és a l'església de Santa Maria de Matamala, està a uns 10-12 quilòmetres de Ripoll, que té una estació de tren que uneix Barcelona amb Puigcerdà i la Tour de Querol, i l'extrem nord, que és a Pi de Conflent, està també a uns 15-20 quilòmetres de Vilafranca, on arriba el tren groc, com a mínim, que uneix també amb la Tour de Querol i Puigcerdà, amb la qual cosa es pot unir el trajecte amb transport públic, un cop s'ha acabat tant a una banda com a l'altra. I en quant a la zona, la veritat és que és molt difícil dir quina zona és la millor, però ja que ens trobem a Perpinyà, no vull deixar passar l'ocasió de dir que la zona que creua les esquerdes de Rojà i el Pla Guillem, que estan, com sabeu, a la falda del Canigó, entre Pi i Prats de Molló, és una zona fantàstica que val la pena no deixar de conèixer. Molt bé, la gent que estigui interessada en descobrir aquesta guia us retrobarà aquesta mateixa tarda a les 6:30, és a la Casa de la Generalitat. Efectivament, a més allà disposen dels exemplars de la guia que són gratuïts i que si volen poden venir a recollir allà mateix, i invitem a tothom que vulgui venir a escoltar-nos una mica més de detall de l'itinerari. Ho farem encantats a les 6:30 allà al casal. Bé, doncs Xavier Grivé, moltes gràcies. Recordi que sou tècnic de turisme al Ripollès i heu passat per aquí als estudis abans d'anar cap a la Casa de la Generalitat a fer aquesta presentació. Moltes gràcies. A vosaltres. Adeu. Adeu.